Poble, estaven allí tancats. La Claror Tafanera, per satisfer seus afanys, ha descobert que allí hi havia el president Lluís Companys. L'ha recitat sovint i el recorda perfectament 80 anys després. És un dels poemes que Conxita Julià va fer arribar al president Lluís Companys, empresonat al penal del Puerto de Santa Maria arran dels fets d'octubre de 1934. Un cop alliberat, ja a Barcelona, va coincidir amb ell l'abril de 1936 en un acte en record a Macià. La meva sorpresa va ser imponent, perquè així que em veu diu: "Tu deus ser la nena que m'escrivia les cartes en vers", i això em va quedar aquí. Dic: "Sí, sóc la Conxita". Dic: "Vull un record vostre". Jo em diu: "Jo no he portat res". Ell s'arrenca el mocador i diu: "Té, aquí el tens, el record meu". Diu: "Guarda'l i estima Catalunya". Aquesta història inspira el monument al president català afusellat per l'exèrcit franquista el 15 d'octubre de 1940 al Castell de Montjuïc, on ella és protagonista. El mocador es va preservar a Caracas durant un temps, es va recuperar als anys 90 i es conserva al Museu d'Història de Catalunya. L'escultor del monòlit, Francisco López, va voler conèixer personalment la Conxita. Va fer explicar l'anècdota i va dir: "Doncs mira, mentrestant ell ja va dibuixar i va fer aquesta figura". Jo dic: "Ui, dic, jo no era tan alta", diu allò. Diu: "Bueno, diu, aquí la represento no una nena de llavors, la represento de 20 anys, que és quan vostè va al cementiri i li fa ofrena d'una rosa, que la porto aquí". Poeta i excursionista enèrgica, als seus 94 anys, segueix assistint a l'homenatge al president màrtir, que organitza el Consell Municipal del Districte de l'Eixample. Que tot això per mi ha sigut com un conte de fades, una cosa molt, molt agradable, que almenys m'ha donat una bellesa tranquil·la i contentíssima, com avui mateix, que tots plegats m'heu fet tan bona companyia. Mira, ah, tio, que bé.